la ciutat de Barcelona en un dia com aquest estem tristos, és una llàstima i el portarem en el cor pues, molt, molt, molt de temps. Jo crec que tot el món de l'esport el sentirà com una pèrdua molt, molt important pel nostre país i per la nostra ciutat. Però jo crec que en Tito Vilanova ha sigut molt important perquè ha sigut una persona que des darrere i des d'una professionalitat extraordinària ha treballat, ha lluitat, ha sigut un dels grans artífecs del Barça dels triomfs i és una persona pues, que jo crec que pot mirar la feina que ha fet durant tot aquest temps amb un gran orgull.